l'Institut Montgròs va obrir les seves portes fa 10 anys amb un gran interès per treballar de manera interdisciplinar. Creiem que treballar les matèries de manera separada, català, castellà, matemàtiques, era una cosa doncs, que no s'apropava a la realitat dels alumnes, dels nois i de les noies. A l'Institut Montgròs el que fem és treballar per tasques globalitzades. Són tasques que el que fan és reunir diferents àmbits que estan bastant vinculats entre ells. Per exemple, en el meu cas, és l'àmbit científic-tecnològic, on participarien les assignatures de matemàtiques, de ciències, de tecnologia i educació física. Intentem normalitzar la situació d'aquells alumnes que tenen discapacitat i que arriben al centre doncs en unes característiques molt específiques. El lloc adequat per molt d'aquests alumnes és estar en un entorn el més normalitzat possible. Els alumnes de batxillerat fan classes als alumnes de l'ESO. Els ajuden a fer deures, a estudiar, en fi. Després existeix també la figura de la tutoria d'entre iguals, que es tractaria d'aquells alumnes de batxillerat que fan la classe d'una forma individual a algun alumne que necessita doncs, una millora o té més dificultats i per tant necessita la tutoria individualitzada. Hi ha una sèrie d'alumnes de batxillerat que van a l'Hospital dels Camils a ajudar i a fer companyia a la gent gran. El fet d'haver d'entregar una tasca, de tenir uns plaços per fer-ho, de que la tasca englobi totes aquestes competències dites, més els coneixements propis de les matèries que van aplicades a la tasca, fan que cada alumne pugui trobar el seu raconet per brillar i que l'avaluació no esdevingui de si saps un coneixement o no, sinó de si reculls un seguit de competències o no.